Fan les coses des d'una oficina allà i pam, i ja està. I com que els pagesos som els ignorants i ens poden carregar les culpes de tot. Un marge com aquest, per exemple, tu havies de mirar primer d'on venia el vent. Si el vent venia de tramuntana, anaves a l'altre cap i estassaves un tros, 20 metres o 10, perquè el foc no pots expressar de l'altre. Si feia vent de davant, al revés, estassaves un tros aquí i quan el foc era aquí ja esperava perquè havies tallat tota la brossa i buscar-la cap allà i ja està. El sentit comú és que si el vent ve del nord, el foc irà cap al sud, i si el vent ve del sud, el foc irà cap al nord. Llavors, al costat del nord, quan s'acaba el marge, és allà on has de tenir net perquè el foc no pugui passar. Això és l'estassa verder, que és el que tallàvem. Tallàvem la brossa amb això així, veia. Veus? Sense acostar-nos-hi, ho tallàvem. Netejàvem els marges així. I ara que vas amb una màquina que en 2 minuts fas el que fèiem això en 2 hores, o 3, doncs no es fa res. I amb una rama de qualsevol arbre, estaves allà i com que només hi havia això, si el foc volia passar amb la rama, l'apagaves. I ja estava. Jo crec que valdria la pena que això hi hagués algú que ho ensenyés com s'ha de fer. Abans netejàvem els marges i aquests animals s'anaven als boscos i no es netegen tots els marges de cop. Es neteja un marge aquest any, l'altre, i els animals són prou intel·ligents per saber on es poden anar a amagar. No és necessari que hi hagi 50 marges per amagar-se 50 espècies. Amb un es poden amagar tots. I esclar, no és necessari tampoc tots els marges de la muntanya netejar-los el mateix any. Cada 5 anys que es netegen n'hi ha prou. Llavors, al cap de 2 anys ja hi torna a haver brossa. És una brossa més verda, que té molt menys perill d'incendi. Si es va netejant sovint, en canvi, si fa 50 anys que no s'ha netejat, allà sota una teia que ni els animals s'hi poden amagar.